Vinga, parlem de vòlei perquè una setmana més us hem d'explicar l'estat de forma imparable dels dos sèniors del Club Natació Sabadell. Tant els homes com les dones estan traçant camins calcats. Són líders dels seus corresponents grups de primera divisió, són invictes i venen de patir molt per guanyar el seu darrer compromís, el masculí a Andorra contra l'Encamp i el femení a les Balears contra el Sóller. Amb aquestes credencials que presenten els dos equips, qui té més mèrit? Anem a comprovar-ho i que comenci la batalla entre Camilo Caro, jugador del masculí, i Nerea Montori, del femení. Ronda 1. La dificultat del rival a l'última jornada. El masculí jugava contra l'Encamp, com dèiem, ara mateix en penúltim, i el femení contra el Sóller, sisè actualment. A priori, per tant, sembla que les dones ho tenien més difícil, però a veure què ens expliquen els dos jugadors. És un equip que en els últims 4 anys, en els últims 3 anys, perdó, ha anat dos cops de fases. O sigui, és un equip que abans eren jugadors professionals, som jugadors més grans, tenen 30 i pico d'anys de mitja d'edat, però són jugadors que han sigut professionals. Són molt bons i són pocs. És a dir, són 6 o 7 jugadors i quan estan els 6 o 7 jugadors pues, et fan patir molt o et fan guanyar i quan no hi van pues, sí que els suplents són molt fluixets. I ahir quan vam arribar els veiem a tots escalfant i va ser com un uah, avui serà un partit guapo. Teníem clar que anàvem a jugar contra un equip molt jove, però que són super lluitadores. Sempre ens ho posen bastant complicat. El que passa és que vam jugar molt malament al primer set. No ens acabàvem d'entendre, no sabem ben bé si era la pista, si era jugar en públic, que ara ja ens hem desacostumat, però no sortia res, absolutament res. Després sí que el partit va estar més igualat, però el primer set per esborrar-lo. Igual també veníem d'un partit molt complicat com va ser contra Sant Just. Havíem entrenat 2 cops aquesta setmana només en comptes de 3, però el primer set per esborrar-lo. Doncs el Camilo ha convençut força amb els seus arguments. Tots dos semblen reptes d'altura, així que de moment deixarem en empat la cosa. Ronda 2. El desplaçament, els nois a Andorra, les noies a les Balears. Qui va tenir un viatge més dur? Vam fer previsions, el partit era a les 6, vam sortir a les 12 per anar bé de temps, no hi hagués qualsevol problema, portàvem cadenes, tot, o sigui, el viatge el vam fer bé, anàvem descansats, paràvem per menjar, anàvem bé. Però sí que és veritat que al final són 3 hores en cotxe i no és el mateix jugar a casa que jugar fora. I el fred i tot, sí. Al final anar a Mallorca és un plis, però sí que és cert que t'has de llevar d'hores, d'agafar l'avió, després havíem d'agafar l'autocar fins a Sóller, i no sé, va ser molt fotut el viatge, Totes vam acabar amb aquesta conclusió, vam arribar molt marejades, vam tenir turbulències a l'avió, amb l'autocar també ens vam marejar molt, vam haver de dinar a les 12 perquè el partit era a les 3 per poder complir amb els horaris aquests de toc de queda després i a la tornada i tot, però sí, va ser un viatge molt complicat. Doncs sembla que més complicat va ser el de les noies, així que punt per la Nerea Montori. Ronda 3. Quin partit va ser més emocionant? Els dos van anar al tie-break. Els homes ho van resoldre, atenció, per 15-17 i les noies per 13-15. Van tenir ells 2 pilotes de partit, anaven 14-13 i 15-14 es van posar. Sí, realment se'ns podria haver anat a les mans. El partit vam sortir dient que se'ns havia escapat un punt, però contents perquè vam estar a punt de perdre en 2. Ens feia gràcia que el públic anava cridant «Vinga, va, que avui cauran!» I estàvem com, bueno, esperem que no. El tie-break va ser molt fotut. De fet, va haver un moment que ens van posar 13-10 perdent i el veiem molt complicat i el vam remuntar i vam acabar guanyant 15-13. Clar, heavy, no, això? De pujar 5 punts de cop en una situació en què a 2 punts estàvem de perdre el partit i de deixar de ser invictes i de tota aquesta llegenda que estem fent, que ens està sorprenent a nosaltres. Però ho vam treure, la veritat, o sigui que contentes. Realment no ens ho prenem com que hem perdut un punt, sinó com que n'hem guanyat 2. Nerea, remuntar un 13-10 té molt mèrit, però això de salvar 2 matchballs... Vinga, li donarem el punt al Camilo. Ronda 4. La pròxima jornada, l'última per tancar el 2020. Els dos juguen a les naus i contra equips que estan a baix. Els homes contra Cisneros i les noies contra el Barça. Mirant la classificació haurien de ser uns partits plàcids, però fa tota la pinta que no ho serà i pel mateix motiu. L'equip A està Superliga 2 i tenen jugadors de categoria sub-21 com és Barça que poden jugar en les 2 categories i casualment no hi ha jornada aquest cap de setmana a Superliga 2. Per tant, podria ser que vinguessin amb jugadors sub-21 de l'A a jugar contra nosaltres. Que nosaltres ens hem de preparar perquè sigui un partit difícil. No hem de pensar en la classificació que anem primers i ells, no sé, van 8ens o 9ens, no sé. I dir que ensenyen la classificació hem de guanyar, ni molt menys. És un partit que
hem d'estar preparats per lo pitjor. Superliga 2 acaba aquesta jornada, per tant la jornada de la setmana que ve no tenen lliga, ja han acabat la primera volta i sí, ja ho sabem de primera mà que vindran amb tot. De fet, va passar el mateix amb el Sant Cugat. Sant Cugat-Barça, quan es van enfrontar, va anar Barça amb tot l'equip de gala, diguéssim, i bueno, és algo amb el que ja fa setmanes que hi comptem i preparadíssimes i amb moltes ganes. Doncs difícil de resoldre, deixem-ho amb un empat, que és el més fàcil, i així també queda empatada aquesta batalla entre la Nerea Montori i el Camilo Cas.